quan vam començar a preparar l'espectacle, amb l'Esteve pensàvem i qui podria ser, per clar, per fer un homenatge a Núria Feliu ha de ser un personatge, una cantant, que arribi al nivell d'aquella gran dona que va ser la Núria Feliu. I donant-li moltíssimes voltes, buscant, anàvem buscant, vam pensar, i per què no la neboda? Per tu, tan sols per tu, ens acompanyeu? Ja mos anirà d'amor ardent el meu cor sent un capcic. És tant l'estimació que em domina, ja em comprendràs quan estaràs soleta, més soleta. Em va trucar l'Enric a Estrada i em va dir, Mireia, a la Cobla Ciutat de Girona volem fer un homenatge a la Núria Feliu i sabem que tu cantes, sabem que ets la neboda i ens encantaria que fossis tu. I mira que no he cantat mai en cobla i no havia cantat mai en cobla ni m'ho vaig pensar. Ja, sí, sí, m'encanta la idea, sí, sí. I vam començar a fer les bases de preparar aquest concert en commemoració a Núria Feliu. De fet, l'espectacle té dues parts, una amb cobla, que és tot el terreny aquest, diguéssim, dels couplets, de la sardana cantada, i una segona part que surt tant del seu terreny, la Cobla Ciutat de Girona, que es transforma en una orquestrina, no? I llavors, clar, les tibles i tenores canvien per saxos, els fiscorns per trombons. Agraït-li a mi, soc feliç de debò. I aquí va aquesta flor per vostè que és tan gentil. El món de la cobla forma part, no, de tot el que és l'imaginari de la Núria Feliu. Havia fet moltes, no, molts estils, molts gèneres, però ella va estar sempre al costat de la música de la sardana i de la cobla i dels sardanistes i dels compositors de sardana, així que té tot el sentit del món. Té un disc que és el Ja us ho devia, que és del gènere de sardana, i cantem una d'aquestes, i després dos sardanes que s'han escrit per ella, que és Núria Feliu és sardana, i l'altra era Gràcies, Núria. Rezo a Santa Tecla, rezo a Sant Benet, perquè em concedeixi comprar-me un piset, i si no m'escolten, amb el meu narcís no podré casar. És un disc que, bueno, ho va petar molt en el seu moment, va vendre 25.000 còpies, però és que a més jo no les havia cantat mai i m'he sentit molt còmode cantant les caramelles, cantant tot pel pis, ho trobo divertidíssim. Un tipus de música molt interessant, que en la nostra cultura, a les festes majors hi és, i que la Núria Feliu el va tractar molt, i que per això ens agrada recuperar-lo, perquè a tothom li agrada sentir un pas doble ben tocat, i després un swing, i després un bolero, i és com música lleugera, però sense que això sigui pejoratiu, és descriptiu. Van sortir moltes coses i tot això encara sense d'alguna manera haver exportat aquest projecte a l'escenari. Tenim bastantes actuacions i hem fet dos preestrenes, aquesta és l'estrena oficial, però està previst i tant, en tenim bastantes. Sí, sí. I a tots els que heu vingut.